nosaltres estem més per muro, radicalment en contra d'una gestió privada de l'aigua, ho dic per activa i per passiva. Sempre s'han fet arguments de que una gestió pública és millor i més eficient que una gestió privada més eficient que una gestió pública. Avui explicarem per què això no és així ni hauria de ser així. De fet, jo crec que un ajuntament pot assumir la càrrega laboral que demana aquest plec, que són 2 peons o oficials, segona, més un enginyer que és a mig o un quart, depèn de les vagues que miris, ho podem assumir perfectament. Per tant, no és un tema de costos. Però els arguments van molt més enllà. Primer, l'aigua és un bé públic, protegit i fins i tot contemplat per la Constitució espanyola. És un bé essencial que han de protegir. En mans d'una empresa privada no sabem fins a quin punt. Segon, tenir l'aigua privatitzada suposa un monopoli total i absolut, perquè depenem d'una única empresa. Jo, de telefonia puc triar, d'electricitat puc triar, de cotxe puc triar, d'enginyer puc triar, però l'aigua estic segrestat per una empresa que fan enginyeria comptable per tenir uns beneficis que són d'allà més onerosos i que evidentment s'hi fiquen perquè tenen molt de beneficis. Uns beneficis contemplats a les vagues, un 12% industrial de 600.000 euros anuals, 620 més un 3% de moltes coses d'aigua com a mínim, més tot el resta que puguin tenir, que jo crec que ja n'hi ha, però és un monopoli, estem en les seves mans. Per tant, no hauríem de permetre estar en mans d'una sola empresa per un bé tan essencial com l'aigua. Tercer, perdem una font d'ingressos per l'Ajuntament, perquè arreu de l'Estat i arreu de Mallorca hi ha molts exemples de que una bona gestió de l'aigua permet uns ingressos, que aquests ingressos se poden invertir en la xarxa d'aigua. Fins i tot les escomeses de Torregana, les escomeses de salts de tipus d'aigua. Per tant, aquest ingrés no el tenim, el té l'empresa, no el tenim nosaltres. Una gestió pública, en quart lloc, permetria que en lloc de repartir els pastís en 2, com s'ha fet ara, aquests 5 anys, poden repartir els pastís en més empreses locals. Això també hi ha molts exemples, de que no és que nosaltres com a Ajuntament no tindrem un treballador 24 hores pendent, però sí que poden tenir contractes amb empreses particulars que sí que puguin prestar aquest servei. Això és un benefici econòmic, un moviment econòmic que dins el poble no hi és, perquè no el tenim, perquè el cedim a una empresa privada i vam cobrar una mercè d'aquesta empresa privada i fa el que ella ens diu que troba que s'ha de fer. I en canvi no tenim cap tipus de criteri autònom per aplicar-ho. Cinquè, el control de la qualitat tant del servei com de l'aigua. Ho vaig dir a la comissió. Com així, el poble no ha de saber sobradament que l'aigua de Muro és bona. Moralitat. S'han de publicar setmanalment les analítiques d'aigua de diferents punts per certificar que l'aigua de Muro és potable, perquè hi ha molta confusió amb aquest tema. Fa mesos que hi ha hagut debat per xarxes i tot això, vol dir que la gent està desorientada. No ho han solucionat. Un després, que no en compte això, però un després és que aquesta analítica, fan moltes analítiques, analítiques siguin públiques, que nosaltres publiquem les analítiques d'aigua, en quina institució estan. Jo mateix, a la meva, sushi ten picó, sushi no ten picó, no m'he de puxar. Vol dir que l'aigua no és la mateixa. Per tant, jo vull tenir una seguretat a l'hora de poder consumir aquesta aigua, i en quin temps no la puc consumir. Sisè, una empresa privada difícilment promourà l'estalvi d'aigua. Som un punt crític. Canvi climàtic, etc. Tenim cada vegada més escassetat d'aigua i aquesta empresa privada, sigui la que sigui que guanyi, sigui la que sigui que m'haurà gestionat fins ara, cobra per fer el consum. Com més consum,
més factura. Com més poc consumeix, més poc factura. I a més, ningú li penalitza una altra qüestió que diria ara més endavant, el rendiment de la xarxa. Qui és que li ha penalitzat? Ja us donaré dades. Per tant, l'empresa aquesta, com més facturi, millor per ella. Per tant, llavors s'estalvi d'aigua. Al final, som un municipi que molt molt collins per la pau, el canvi climàtic, quines mesures farem per un estalvi d'aigua. I llavors donaré les dades que hi havia previstes i les dades que tenim avui. Molt important per això. Fixeu-vos vos. Quan Aqualia ja guanya, l'empresa que ha gestionat, preveia que enguany, l'any passat, consumiríem 405.000 metres cúbics d'aigua. Entre consum i pèrdues. Quants n'ha subministrat a la xarxa? 450.000, són molts, no? Un percentatge interessant. 455.000 metres cúbics. Per tant, perdem més aigua de la que perdíem fa 4 anys. I com sabeu això? El plec de 2014 deia que el rendiment de la xarxa mai estaria per sota del 67% i que arribaria ara en el 70%. Això ho diuen els plecs de 2014. Què tenim avui? Un rendiment de xarxa del 64%. La xarxa rendeix més poc ara que fa 5 anys. Això és absolutament intolerable. Perquè si no complim les bases, si no fem complir les bases, és que se n'estan regant de nosaltres o nosaltres no n'estan regant del poble, perquè estan estafant directament en el poble. Ara, per dins del 64 i el d'arribar al 73. Això que és molt de prou, nosaltres no m'ho creiem, perquè si havien de partir del 67 i ara som en el 64, han reculat un 3%, un 6% en total. Això, qui és que penalitzarà aquesta empresa per manca de rendiment de la xarxa? Qui és que penalitzarà? Segurament hi ha una penalització aquí, no? Però això que és que molt bon entendre, que és que aquí de la banca aquí, que és el mateix que hi havia, quan es va utilitzar novament la xarxa, és incompetent. Incompetent per què? Perquè ha estat incapaç de fiscalitzar adequadament les millores que havia de fer aquesta empresa, en punts com rendiment de la xarxa. Ara mateix som aquí i no sabem qui és el tècnic que s'encarregarà de fer el seguiment. També som aquí i fa un mes vaig dir aquest pla quinquennal que contemplen les bases, a on és? És un pla quinquennal, a on és? Van dir fa un mes, van dir la comissió, van tornar a dir l'altra comissió. Vol dir res? No. És la vostra estratègia. Callam, no diem res, i dies passen i se'n fa. A on és aquest pla quinquennal? Perquè, atenció, tenim, segons el plec actual, fa 15 anys que tenim l'aigua privatitzada i tenim el 70% de xarxa de fibrociment, uralita, amiant. 70%. Això és l'eficiència. Això és millora de la qualitat. M'ho de creure. Les comeses de plom en queden 740 per canviar. Se n'han canviat 240. Però vaig sol·licitar quines s'havien canviat, etc. i m'envien un fuet. Bé, resulta que les bases anteriors, que ha de complir l'actual, diu relación de acometidas instaladas con indicación del tipo, titular, fecha i localització. Que això és l'ecologia. Com s'han fet aquests canvis de les comeses i qui les ha assumides? Perquè l'havia d'assumir l'empresa. Com han estat? Perquè jo aquí no ho sé. Jo he de dubtar si el meu és un número. I relació de averías en red. Ho diu clar, en ningún caso el rendimiento será inferior al 67%. En ningún caso. Diuen els pots anteriors, no els actuals. Els actuals diuen que tenim un 64. Un punt brutal. Article 35. Punt 2. Què diu? Això és ja de tracte y mocador. El concesionario tendrá derechos. Percibir retribución por parte de la prestación del servicio. Punto 1 y punto 2. Obtener compensación adecuada para mantener
mantener el equilibrio económico de la compensación conforme a lo estipulado en las bases 25 y 29 concordantes de este pliego. És a dir, nosaltres li garantim a l'empresa que no perdrà. Fantàstic. Qualsevol empresa vol gestionar l'aigua de Muro, si tanmateix nosaltres li garantim que no tindrà pèrdues, en base a l'oferta que ha fet per la qual ha guanyat i per la qual té uns ingressos i té un benefici industrial. Això que és? Els darrers 5 anys hi ha un augment del cost impressionant de l'aigua. Fixeu-vos vos. 2014 a 2019, cost previst d'explotació anual, 436.000 euros. Cost d'explotació, 2019-2023, una mitjana de 615.000 euros. Molt d'això. Això ho hem de repercutir en els treballadors. La trampa... Perdó, sí, no dels palmes. Els palmes són de treballadors. Senyors n'hi ha, però no n'hi ha tant com treballadors. La trampa de la planta d'Ormosi. Era una planta d'Ormosi que valdrà 350.000 euros. Aquest número, clar, què feim? Baixarem la compra de l'aigua a 200.000 metres cúbics, que és el mínim segons com va, pagant a 0,88 euros metre cúbic. Clar, què farem? La resta, uns 180.000 euros, les farem de la compra d'Ormosi nostra, que és l'empresa, que té un cost de 0,45. Si calcules, resulta que té un estalvi anual de 160.000 euros. No, 82.000 euros, perdó, perquè és molt baixa la compra d'Aquàlia i d'Araqua i l'han de comptar com els nostres. La qüestió, 73.000 euros, segons els meus comptes, ara no som molt, segons els meus comptes, 73.000 euros anuals de benefici traient aigua d'espou, passant-la per la planta d'Ormosi, que en 4 anys donen el cost, el benefici d'aquesta planta d'Ormosi, que ho quiten. Per tant, 12% de benefici industrial, 3% de la compra d'aigua, la zona més les altres coses que passen, què farem? Qui és que fiscalitzarà que se compleixi el rendiment? Qui és que fiscalitzarà que compleixen? Ara mateix, ningú. Si mirem les despeses fixes actuals i les anteriors, són les mateixes, 140.000 euros. Què passa aquí? A on és la trampa? Nosaltres, en definitiva, podria seguir una bona estona perquè tinc bastantes de més dades i tinc molts de punts negres, moltes de preguntes sense contestar sobre aquesta decisió. Per què? Perquè no han sabut contestar, perquè no ha hagut una bona fiscalització per aquí, d'aquest Ajuntament, perquè jo podem arribar a la conclusió que no tenim ni una persona per fer seguiment d'això. És un volum de facturació considerable, més de 600.000 euros. És un volum importantíssim, com així no me lo prenem seriosament en això. No me l'ho hem pres seriosament, s'ha demostrat. L'aigua ha anat pujant. El compliment, el rendiment de la xarxa no s'ha notat. La xarxa de fibrosament segueix sent absolutament escandalosa. Jo crec que si no ho tinguéssim seriosament que l'aigua és important, per tant hem de promoure l'estalvi. L'única manera de promoure l'estalvi és una gestió pública, perquè una privada va en el comptador i en sobretot bé dels beneficis que podrien treure els podríem invertir a la millora de la xarxa. I hem de tenir objectiu clar en l'aigua. Un objectiu és reduir el fibrosament, eliminar les escombres de plom, millorar i controlar la qualitat de l'aigua. Tot això no ho tenim. No ho tenim perquè seguiu privatitzant l'aigua. Per què? Perquè vos és còmode. No vos dona mal de caps. I com que llavors per accedir a informació tenim molt de problemes i perquè la gent li arriba tanta informació que no s'entera, doncs ja seguim així. I qui dies passa, anys empeny. Per tant, això, aquestes dades així que m'agradaria haver pogut tenir més bona informació de la que m'ha arribada, demostra que no hem fet la nostra feina. No hem fet la nostra feina. La nostra feina és canviar la xarxa
de fibrociment i la nostra feina és controlar que el rendiment de la xarxa vagi augmentant any rere any. Hem anat canviant, trossos i carrers, no? 70%. Sí. I els comes no tot el que han pogut, com ho digui jo. Però si els comes anaven a compte de l'empresa. Vale. Perquè si els han pagat a nosaltres, nosaltres estava... Jo no sé si els han pagat a nosaltres. Mira, senyor Val, han passat els 100 dies. M'ho ha passat el dia passat, han passat els 100 dies. Fora les piles. Molt bé. I has d'estar al tanto. I t'has de llegir els papers, i t'has de llegir els plats, i els dubtes que tinguis, tens els tècnics a la teva marxa perquè te contestin tots els dubtes que tinguis. I fora les piles. Entenc de dubtes i els han de donar molt bé. I de fora les piles. Molt bé. Has acabat? De moment sí, no sé si ho veuràs. Cada dia una discussió que no libera molt. Nosaltres estem en contra de la gestió privada i nosaltres, com qui fa bastant d'any que l'apoyam i trobant que és el que toca, o que el que va bé, nosaltres votarem a favor, si és que... I dels compliments de les bases? I si estem en el 64% i havien de fer que del 67 per arribar al 70, i això ningú ho vol. I que consumim 55.000 cúbics més. Encara no ho he presentat la memòria, no ho he presentat el que ha de presentar. Jo vaig demanar si havia de presentar una memòria, si vol que no m'ho m'enterà ni si s'ha de presentar ni si no. Jo no sé, jo ho poso de especial. A damunt de les bases no ho posa. I damunt de les bases no ho posa, si és que... I que, qui és que fiscalitza la qüestió de l'aigua a Moró? Jo no sé qui és encarregat d'aquest plec. No ho sabem. Ara haurà estat ni durant. No després. No, en els pròxims no sé qui serà, però en aquell... No, el tècnic de Medi Ambient, és com jo vaig dir que no m'ho Ara serà obligatori designar un responsable del contracte. Fins ara no. Molt bé, és a dir, no teníem contralt. Fins ara no. Fins ara no hi havia responsable. No és necessari. S'incompliment de les bases té una penalització, diuen les bases. S'incompliment del contracte té una penalització. Jo ho estic dient, ho puc dir més clar. Hi ha un incompliment de les bases. Què fareu? Havíem de tenir un rendiment ara mateix del 70% i som en el 64%. Què farem? Havíem de consumir 400.000 metres cúbics i consumim 450.000. Què farem? Qui és que avaluarà que s'hagin fet totes les millores d'una empresa guanyadora? Perquè si jo sé que no m'ho controlava, pot ser millors que me doni la gana, guany i jo feu-lo com a surt del nas. És que és això, la gestió privada que vosaltres doneu suport tant d'anys. Si és que el públic que val no té que la fiscalia, o sigui que per tornar se suposa, no? Perquè Maia crec que té un problema bastant greu i també gestió pública. I no va controlar ningú, no va haver de controlar fiscalia. Per mi t'has begut un pas d'enteniment, però... Jo, t'has begut un enteniment. Jo dic, veurem, no sé. El t'has begut. Ja t'ho dic. Jo t'ho dic ara i te l'ho aniré a repetir. No, ja t'ho diré. Jo te l'ho aniré a repetir. És que parlem dels estadístics. El mateix, estem xerrant amb el mateix. Jo crec que parlem dels estadístics. La denúncia fiscalia que no sàpiga per vessaments a l'A. Però és una gestió pública igual. Estem xerrant. Si fiscalia d'aquí i vols denunciar els equips de l'any per vessaments que hi ha a l'Ofera, també hi serà el fiscalia. És que a vegades trem temes que m'esclar molt en vegades. No m'esclant tant. No és tot nou. Bé. Però no tens arguments. Que no tens arguments. Jo t'he dit que per posar-nos de part, el tema de l'aigua és bastant complicat. Jo t'he fet de dir. En aquest punt no hi ha ningú responsable i que després se n'hi haurà. Nosaltres som responsables. Sou Sou responsables polítics. Mirarem si han incomplit o no han incomplit. Sou responsables polítics. És que hi sou els responsables de Encara hi som, encara no han anat empresonats, encara hi som atents a ningú, no? No sé, encara que no hi sigui, hi sou atents a ningú. No, argument no n'ha donat cap, Miquel. Jo t'he dit que jo no li discutiré. I aquest informe que tens tu, que òbviament no l'has redactat tu, sinó que l'han redactat, òbviament... Això ho he redactat ja, això ho he redactat ja, vamos.
això no ho he redactat jo, ja m'ho diràs. Val venir amb el meu ordenador, te com dic? No. Val més que l'ordenador, veuràs com està redactat. Ha de donar una privacitat que dius. No, però ja t'he dit, que te penses que és feina, són moltes hores de mirar de plegues i un i l'altre. És feina. Això és meu, producte exclusivament meu, més exclusivament com a dirigent sobre coses que havia de mirar. Punta. Meu. Sobre meu. Què diguem? Bé, no, un rei perfecte. Bé, m'agrada que no tinguis en tanta consideració, amb tan poca que no sigui capaç de redactar això. I t'he dit que m'ha duit molta feina. Són moltes de pàgines. Moltes són les coses actuals anteriors, però les encontràs. Això ho he fet, ho puc fer, perquè és la meva responsabilitat com a polític. Em preocupa pels temes d'interès públic i sobretot per un tan important com el SEIO. Fa molts anys que m'interessa SEIO, fa molts anys que estic llegint d'això. No és un tema que jo mai he hagut de ser. Perfecte. Anem a votar. Vots a favor? 7 a favor, Vots en contra? 2 en contra Abstencions. i 4 abstencions.